Avui al tema del dia d'aquest dilluns 31 de març parlarem o valorarem una mica una experiència que vam viure justament aquest passat cap de setmana, no, l'altre, per tant ja fa una setmana i un dia, no? I que va tenir lloc per primer cop i de forma mundial al municipi d'Agramunt. Va ser així, no s'ha fet a un món més i volem saber si es voldrà repetir o no, a veure cap on ens portarà això i una mica la valoració de la reivindicació que es va voler fer amb la primera diada de la llengua i les nacions vernacles. Per parlar de tot això tenim amb nosaltres en Jordi Salat, principal impulsor. Hola, molt bon dia. Hola, bon dia, Meritxell. Moltes gràcies per estar avui aquí amb nosaltres. I avui també se'ns uneix en aquesta conversa a una altra de les persones que ha ajudat a organitzar tot això, la Mireia Joanola. Benvinguda, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Moltes gràcies als dos, perquè avui valorarem juntament. L'entrevista primera va ser només amb en Jordi Salat, una mica com el promotor de tot això, no? Però sí que és veritat que el fet de que hi hagi més persones involucrades jo crec que pot aportar més punts de vista. Dèiem que va ser el cap de setmana 22 i 23 de març, d'inici de primavera, no? Quan Agramunt va acollir la primera diada de les llengües i nacions vernacles. Es van fer diferents actes i, si us sembla bé, començaríem una mica valorant el cap de setmana en si. Què us ha semblat aquesta iniciativa que s'ha fet per primer cop a Agramunt? Jordi. Bé, com tu has dit molt bé, ha sigut la primera vegada que s'ha hissat la bandera vernaclística, que és la que volem que identifiqui a les llengües i nacions vernacles. De llengües vernacles n'hi ha a Europa, n'hi ha a Amèrica, n'hi ha a l'Àfrica, n'hi ha a Austràlia, que són les llengües autòctones i, per tant, això, en principi, està pensat per unir-nos a tots amb aquesta identitat. I el primer lloc que es va fer va ser a Agramunt, per les coses que ja vam explicar a l'anterior entrevista, no? I bé, la valoració que jo faig és positiva, engrescadora, hi ha hagut contactes molt interessants. Si hi ha d'haver una cosa negativa, et diré que ens va caure la pluja i això va dificultar una mica l'assistència de molta més gent com hi hauria hagut. Sí. Però ha sigut molt positiu i després de l'acte, quan hem fet la difusió a través de les xarxes, doncs m'ha alegrat moltíssim de rebre correus d'altres pobles que tenen torres de guàrdia o pilars com Almenara interessats en que també es fiqui allí la bandera, el qual t'he de dir doncs, que ha anat molt bé, que ha sigut molt positiu i que per Agramunt, doncs, home, és un acte històric i això ja no ho pot esborrar ningú. Exactament. El primer lloc on s'ha aixecat aquesta bandera i s'ha parlat d'aquest tema vernaclístic ha sigut a Agramunt. Això ja no ens ho treu ningú, eh? Això ja no ho pot treure ningú. Perfecte. Mireia, per la teva part, com a persona també involucrada en tot això, ja sé que en el teu cas no t'agrada tenir massa protagonisme, però sí que és veritat que m'agradarà saber una mica com ho has viscut tot això, perquè, clar, tu en principi també a Agramunt no sé si ho tenies més ubicat al mapa, més enllà dels torrons i poqueta cosa més. No, a veure, Agramunt, jo penso que Agramunt és important perquè és un enclavament important en el que és la historiografia catalana, no? La història catalana, perquè ha tingut molt de pes en èpoques importants de la història d'aquesta nació. I llavors fer-ho a Agramunt doncs, té un plus. O sigui, de fet, vam anar a Agramunt a fer-ho. No va ser casualitat. Primer perquè és l'epicentre, no?, de l'aspecte geodèsic i és el punt 1 de la cartografia catalana. I llavors doncs, pensem que, evidentment, és un lloc on que, doncs, a nivell estratègic, a nivell geogràfic, és un punt que marca un epicentre entre Montsó i Barcelona i entre la Seu d'Urgell i Montblanc. És el punt concèntric i llavors això per nosaltres té un valor molt important en molts sentits. I per tant, fer-ho aquí no va ser una cosa opcional, sinó que va ser gairebé, no diré calculada, però gairebé. Fixa't que jo soc agramuntina i no m'havia vist mai des d'aquest punt de vista, que estiguéssim en un punt d'unió de camins, no podríem dir? Clar, perquè nosaltres estem acostumats a uns punts de vista de la quotidianitat del món actual. Però si un dia fas l'exercici, que és el que hem fet nosaltres, de posar-te les ulleres de la història i començar a veure les coses per què són com són i on són, doncs t'adones que tot té un sentit. I si a més li dones aquest sentit
d'això, historiogràfic, de la distribució territorial des del punt de vista de la geografia, l'orografia i de com està situat en l'espai i temps, tot té una dimensió molt diferent que t'explica moltes coses. El que passa que després, clar, què ha passat? Doncs que hem fet autopistes, hem fet carreteres, moltes vegades amb un sentit més amb una mentalitat espanyola que no catalana i probablement han trinxat i han destrossat el país. Però clar, els pobles estaven posats d'una manera i tenien un sentit de tal com estaven col·locats, no? I d'alguna manera és el que reivindiquem amb això, amb el vernaclisme. És a dir, el que hi ha al darrere del vernaclisme és un recull històric, és un recull d'un pensament que forma part de la nostra cultura i que només existeix aquí. I cada llengua i cada cultura té la seva pròpia. I no es pot unificar d'una manera global i general, sinó que cada lloc té el seu genius loci, que és el que ha nascut en aquell lloc i ha nascut justament, precisament, gràcies a tot aquest coneixement i a totes aquestes coses que han anat passant al llarg de tota la seva història. Volia dir una cosa, Sí. a part d'aquesta ubicació geogràfica que estem explicant, és que també ens vam emportar la sorpresa, quan jo vaig vindre a Agramunt, de que un dels referents, símbols que es relacionen amb aquesta cultura i amb el vernaclisme, el teniu a l'església d'Agramunt i és a un retaule on està molt ben explicat i representat amb el llenguatge medieval o romànic, que és el de les llengües de foc. És que les llengües vernacles, que moltes persones m'han preguntat, bueno, però això de vernacle d'on surt? Això, al Concili Vaticà II ho van posar en valor com a llengües espiritualistes, les llengües vernacles. Però és que l'art romànic ja estaven representades com a llengües de foc. I aquí a Agramunt aquest símbol el teniu a l'església. I això ho hem dit a molta gent. A mi no m'estranya. Bueno, em consta, perquè algú m'ha demanat que li envia la foto, que hi ha gent que vindrà a visitar en plan turístic a Agramunt per veure aquest retaule. O sigui, que una altra cosa que s'ha beneficiat el municipi d'Agramunt. Sí, que bé, que bé. No, és que teniu tresors i no ho sabeu. És que Catalunya està plena de tresors que ens estan fent oblidar. I justament el que pretenem amb això és redescobrir la nostra història, el nostre passat, la nostra cultura i tots aquests elements tan importants i tan rellevants que ens han fet ser com som ara mateix i que ens ho volen fer oblidar. Doncs amb això anem a mantenir aquesta flama. M'agrada molt que em digueu això i permeteu-me que faci referència a dos dels artistes més internacionals que tenim, no? Tant Viladot com Guinovar. No? Guinovar, des de la Fundació sempre es parla que d'Agramunt al món, no? Mitjançant en aquest cas l'obra de Guinovar que partint d'aquests marrons que en són tan nostres, no? Arriba a tot el món, no? Un missatge de Guinovar a través del seu art i d'Agramunt arriba a tot el món. I també des de la Fundació Guillem Viladot el que es fa és parlar de que el fet local, en aquest cas, podria ser agramunter, però podria ser alpicatí, cerverí, Sant Cugatenc, és igual, però que el fet local té també un factor universal, és a dir, el que ens passa aquí i que ens distingeix a nosaltres podria aplicar a d'altres zones del territori tant nostre com de fora. Per què? Perquè el fet local, d'alguna forma, té aquesta universalitat també, no? Per tant, m'agrada molt que ens digueu que, d'alguna forma, a Agramunt, però podem parlar d'altres pobles i de fet en parlarem, no? Sabem mantenir aquesta essència que és nostra però que a la vegada ens pot portar arreu, no? Jo crec que aquesta és la visió una mica que ens fa falta. Estàs dient una cosa, jo estic plenament d'acord amb el que dius i per això estem tots molt contents perquè el primer dels actes que s'ha fet, abans de fer la conferència al Casal Agramuntí, vam inaugurar el mural de la vernaclística, que és el primer mural que també s'ha fet al món, igual que tu has dit al començament. Però és que estic molt content, i tots estem molt contents, perquè està justament en el parc dedicat a Viladot, en el parc Riella, i està davant de l'arbre, aquell arbre de ferro que hi ha allà. O sigui que, en aquest sentit, podem dir que ha encaixat la vernaclística amb Viladot. Però també el que has dit de l'Espai Guinovar. L'Espai Guinovar, jo l'he visitat diverses vegades, i, a més, al meu despatx tinc jo un pòster de Guinovar. I, clar, és la terra el que veus allà. Això és la terra. I el que és la vernaclística és la llengua de la terra. És que encaixa tot perfectament.
saps? Llavors, mira, amb tots els motius que ha dit la Mireia, ja afegim aquests que estem dient tu i jo. Per tant, Agramunt és el lloc ideal i han fet bé de fer aquí la primera hissada de la bandera vernaclística. És el seu lloc, per molts motius. Sí, sí, molt d'acord. Bueno, i a més, mira, curiosament, l'altre dia vaig estar parlant d'aquest tema amb una persona, amb un promotor cultural, i em va dir, escolta, Jordi, no podríem fer un simposi o congrés de vernaclístic i parlar de la gastronomia, que és les coses del lloc, els autors de llibres del lloc, i la música cantada amb les cançons vernacles, com és català, basc, occità, i em va preguntar, i això, allà a Agramunt, ara que ja t'has conegut, ja t'has donat a conèixer, no ho podries fer? No ho sé, perquè això ja escapa a les nostres possibilitats. Això ha de ser que l'Ajuntament d'Agramunt s'hi fiqui, i que la Diputació i el Consell Comarcal. I penso que això que em va suggerir aquesta persona és una molt bona idea, però això ja ha de ser que ho facin les institucions del lloc. Nosaltres no tenim tanta potència per poder-ho fer, però sí per poder-hi col·laborar, clar, això sí. Clar, d'alguna forma... La iniciativa, portar la iniciativa i que la gent d'allà se n'en cuidi, perquè organitzar actes a 100 quilòmetres és una mica difícil. Clar, és el que us anava a dir, al final vosaltres heu llançat la llavor, no? Però jo crec que aquí el principal repte, que és que la gent això s'ho ha de fer seu. És a dir, vosaltres podeu engegar la màquina, no? Però aquest concepte vernaclística, que estic segura que moltes persones, jo mateixa, sí que em sonava d'haver-lo sentit, però no el tenia ben ubicat, no? Abans de la conversa que vam tenir amb en Jordi, no? Clar, jo crec que això ens passa a moltes persones. Aquest concepte de vernacle o s'ha pervertit, o s'ha mal entès, o s'ha mal utilitzat, no? Però... I s'ha pervertit, Meritxell. Això, quan vam fer la conferència, la Mireia va llegir el significat de vernacle original i el que s'ha venut com a adúlter a partir de l'època de Franco, sí. En lloc de dir que és la llengua del lloc, l'autòctona genuïna, després del Concili Vaticà II, quan es va reivindicar, el franquisme, espanyolisme castellanista, va dir que era la llengua que parlaven els esclaus de Roma, i molts lingüistes catalans que van patir aquella censura acadèmica han sortit amb aquest concepte adulterat. I això nosaltres també és una tasca que tenim de regenerar les paraules. Ara aquests dies hem comprovat com ens volen degenerar la paraula Catalunya Nord i ara li diuen Pirineus Orientals. O sigui, aquesta lluita per desnaturalitzar el català continua, i això amb el vernaclisme és el que volem combatre, perquè el marc referencial que comporta el vernaclisme és el genuí, el dir les coses pel seu nom de veritat, saps? Sí, és això també el que comporta el que estem fent. És que el fet fa la cosa, no? I de vegades, no dient la cosa, es volen eliminar realitats. Això ha passat sempre, no? Al final. Sí, que era el seu objectiu, entenc jo. És això. Franquista, no? És això. Desapareixen les llengües vernacles, allò morta la cuca, morta el verí, però és que això no pot ser, perquè les llengües són d'un lloc i la gent està en consonància amb aquell lloc, i és la llengua natural i pròpia de cada territori. Cada territori té la seva. I és un error... Perdó, és un error ara que hem caigut a parlar de llengües minoritzades. Ens han enganyat amb la nomenclatura. No són minoritzades, són les llengües del lloc. I també el de la llengua materna. A veure, de llengües maternes a Catalunya se'n parla més de 300, però de vernacle només està la catalana. I a més, fixa't, l'any 1954, crec que era, la UNESCO ja va recomanar l'ensenyança a les escoles en llengües vernacles. I això ho he dit moltes vegades. No sé com el departament que s'encarrega de les escoles de Catalunya no justifica que es parli català amb aquest principi de la UNESCO. És que, clar, una mica és que ens han amagat moltes coses, a part d'adulterat. I nosaltres, amb el vernaclisme, no solament reivindiquem els noms genuïns, sinó la veritat que ens han amagat, una realitat amagada, saps? Doncs bo és reivindicar-ho, no? Donar al concepte el seu significat original, no? El fet de vernacle, no? Allò que és propi, genuí d'una zona, d'una cultura, d'una llengua, no? I amb això, una mica el missatge, jo crec que el gran triomf, no sé si vosaltres ho veieu així, jo des de fora ho veig així, el gran triomf, podríem dir, d'aquesta primera diada de les llengües i nacions vernacles precisament ha sigut el fet de posar sobre la taula el concepte, no? A partir d'aquí la gent se l'ha de fer seu, no? Exacte, molt ben dit, Meritxell, sí senyora. Entenem que és un concepte estrany d'entrada perquè, clar, sona
és una paraula que potser no, hi ha molta gent que no la sentirà mai de la vida. Però clar, vernacle ve de vern i de vernal, que vol dir el primer, l'originari, el genuí, el propi. I d'aquí ve vernaclístic. I per això s'ha fet, aquest acte de la bandera el primer diumenge de l'equinocci de primavera, que es coneix com el nom de punt vernal. És que l'equinocci de primavera, i per això s'ha fet aquesta diada, és el punt vernal, és quan el sol passa de l'hemisferi i el dia es fa més llarg. Representa la llum, la regeneració de l'any. I a l'art romànic, i amb això també és important, es representa amb l'anyell, és el punt àries. És que el que hi ha al darrere d'això és una concepció cultural molt important que ens l'han tapada i ens l'han adulterada. O sigui, per això és tan important recuperar aquest marc referencial vernaclístic. I això s'ha començat a fer aquí a Agramunt un primer diumenge del punt vernal, de l'equinocci de primavera, d'Àries, de l'anyell, que en diem en català. I penso que és un fet molt important i algun dia nosaltres tindrem èxit, no ho dubtem, això, que cada any s'anirà fent això a diversos pobles. Ja en tinc diversos a la llista interessats. Doncs mira, fem això, parlem una mica de futur. Parlem del futur, sí, com vulguis. Com ho voleu encarar, això de cara al futur? Sé que és aviat, a veure, hem de deixar respirar una mica tot, però sí que és veritat que la intenció, almenys, jo pel que us veig, la intenció és clara de continuar, no? Sí, clar, i tant. I tant, clar, això és la llavor, això és el començament i això vol dir... O sigui, la nostra idea seria anar-ho explicant per diferents municipis, però després, en la primavera, sempre fer un acte aquí a Agramunt, perquè és l'origen, no?, d'alguna manera, i després fer-ho extensiu a tot el territori i a tot el país, a tot Catalunya, en tots els municipis que tinguin pilars o que tinguin punts d'aquests vernals o punts importants de la nostra cultura i llavors aglutinar-nos tots i juntar-nos tots el dia aquest de l'equinocci de primavera i fer-ho extensiu. Com una mica es fa la nit de Sant Joan al foc, doncs fer una mica el mateix a l'equinocci de primavera, que també tindria aquest sentit regenerador i genuí i propi del que és el nostre país i la nostra cultura, que és pròpia d'aquí. De fet, això que acaba de dir la Mireia té raó, perquè ho fem a la flama del Canigó per Sant Joan, però és que Sant Joan és el solstici d'estiu. Doncs, i per què no podem fer la flama de les llengües vernacles a l'equinocci de primavera? Jo ho veig igual. Pensem que el que està dient el vernaclisme és que a sota d'aquests noms de sants hi ha celebracions paganes que se celebraven, per exemple, el Nadal és el solstici d'hivern. I si us fixeu, al setembre han ficat una festa que vol tapar l'equinocci de tardor, que és Sant Miquel. I al mes de març, això que hem fet aquí de l'equinocci de primavera, va haver un determinat poder que va tapar-ho amb la festa de Sant Josep. A sota d'aquestes festes hi ha festes, l'equinocci de primavera, el solstici d'estiu, l'equinocci de tardor i el solstici d'hivern. I aquesta cultura que hi ha a sota és el que volem redescobrir perquè justifica la llibertat de les nacions vernacles. És que la cosa té una dimensió molt profunda i per això ho hem d'anar ensenyant a tot el territori. De fet, he comprovat, hi ha algunes persones que viuen en pobles que hi ha torres de guaita i castells amb torres que m'han demanat que els vaig a visitar i amb molt de gust hi aniré. Però això de cara al futur, a mi m'agradaria... Hi ha alguns pobles que jo personalment tinc interès en anar. Planes, per exemple, que hi ha una torre importantíssima, i Barcelona també ho farem, i a Tarragona. De fet, anirem fent el mateix que s'ha fet amb la fama del Canigó, però ho volem fer amb les llengües vernacles, perquè el vernaclisme és el marc referencial en el que Catalunya esdevindrà una nació independent i lliure, perquè no n'hi ha prou de ser independent. Que la independència no vol dir llibertat. Hi ha molta gent que té la mentalitat adulterada i s'ha de regenerar la mentalitat també. I anem per aquí, i aquesta és la nostra tasca, i estem molt engrescats. No sé si se'ns nota. No, se us veu, Moltes ganes de tirar endavant tot això, perquè considerem que és el que és propi nostre. Sí, I que ens han amagat, i que ens han adulterat, i ens han desvirtuat, i ens estan imposant una llengua i una cultura que no és la nostra, no és la pròpia del territori, ni la genuïna. I llavors, clar, és una altra cultura, que no és la d'aquí. I per tant no va en consonància amb el nostre argument, amb el nostre pensament, amb
amb el nostre relat com a país. Ens estan portant una història que no és la nostra. Ens han Nosaltres volem... ens ha alienat, no? alienat, Nosaltres això. volem recuperar el que és propi i genuí d'aquí, que és la gastronomia, que són les tradicions, que són les festes que van lligades al territori, que moltes coses d'aquestes probablement hem estat descobrint, no?, o investigant, que ja venen dels ibers, dels grecs, dels romans, o sigui, que ve de molt lluny tot això. O sigui, no és casualitat que siguem com som. Cada societat és com és perquè ha anat acumulant una sèrie de coneixement que li ha vingut donat dels seus propis avantpassats, que han seleccionat un coneixement i una cosa que els ha fet ser d'aquella manera i tenir una idiosincràsia pròpia. I cada territori té la seva pròpia, per això hi ha societats diferents. Doncs és recuperar el que és genuí i propi del territori, del lloc. I això que també està exposant la Mireia, no ho hem d'anar a buscar a l'Orient, ni a l'Occident, ni al Nord, ni al Sud. Això és el genis loci, l'origen del lloc. Geni és una paraula grega que vol dir origen. I això a la conferència ho vaig explicar, que els 4 genets de l'Apocalipsis és una adulteració com una casa. Genet no són senyors que munten a cavall. Gènesis ve de gent, que vol dir origen, i a l'origen hi havia el símbol català dels 4 pals vermells sobre fons daurat. Aquests són els 4 elements als que refereix Sant Joan a l'Apocalipsi, i no els 4 senyors muntats a cavall. O sigui, la regeneració que comporta la vernaclística, la regeneració de la consciència, és molt profunda. Potser per això algunes persones se n'han adonat i no ens recolzen en la mesura que ho podrien fer. Però nosaltres persistirem. Sí, perquè a més és una cosa que té molt a veure amb l'origen natural de les coses. En un món tan artificial com el que estem vivint avui dia, és el retorn a la natura, és el respecte a la natura, a l'origen, a les coses que són com són, no com ens volen fer creure que són o com s'estan inventant d'una manera artificial per fer-nos comprar coses que no existeixen o per vendre'ns coses i no sé. No. La natura és la natura i de natura només n'hi ha una i és la vertadera, la veritable. I les llengües vernacles són les llengües naturals, les que realment tenen contacte amb el que és el lloc i la terra i l'essència i la naturalesa i el cosmos i això, que és que més natural que això no hi ha res més. I després això que estàs dient comporta que pels vernaclistes la gent que viu en un lloc són els habitants. Ser habitant, que això vol dir que lliga amb l'humus, amb la terra, és més important que ser ciutadà. I això és un concepte que nosaltres volem també introduir en el nostre llenguatge. Sigues habitant d'un lloc. L'habitant d'un lloc parla la llengua del lloc. En canvi, els ciutadans poden parlar moltes de llengües. Però els habitants parlen la llengua del lloc. D'aquí ve la paraula hàbitat. I és això el que volem, integrar-te en el lloc on vius. Perquè, a més, és l'única manera que et puguis salvar com a persona, perquè, si no, ets un alienat. Ets massa, no ets poble. I tot això és un llenguatge... pròpia. Exacte, no tens consciència. La consciència teva no està alienada. O sigui, la regeneració que comporta aquesta paraula vernaclística és molt àmplia. És filosòfic, ho entenem, que per això potser costa una mica d'entendre, però una vegada ho ens entès, es veu molt clar. Perquè és el que dic, de veritat només hi ha aquesta, no? Només n'hi ha una en aquest sentit del concepte natural, el que és natural. Exacte. Avui hem volgut parlar una mica d'això, pel fet aquest, de poder fer una valoració d'una activitat que, com dèiem, no s'havia fet abans, s'ha fet a Gramunt pels motius que hem exposat, no? I que d'alguna forma ara veurem, no? A veure si això com evoluciona, perquè ens dieu hi ha gent interessada, no? Que ja s'ha posat en contacte amb vosaltres, i nosaltres avui el que volíem fer era saber una mica com va anar aquest acte i saber això, si tenia aquesta continuïtat o no, que de moment, pel que sembla, ens esteu dient, sí que la tindrà. Per tant, nosaltres avui volíem parlar una mica de tot això. Us agraïm moltíssim que ens hagueu acompanyat. Sí, sabem que el concepte, introduir un nou concepte en aquest món en el que tot és tan ràpid i hi ha tanta poca reflexió, a vegades és difícil, no? Però sí que és veritat que quan es parla d'això, del que ens fa ser nosaltres, del que ens és originari, doncs no es veu tan difícil aquest concepte, no? Jo
caminaria en aquesta direcció, no? Continuaria explicant això, lo important que és no perdre les nostres arrels, no? I a partir d'aquí veurem a veure com evoluciona i, evidentment, des de Ràdio Visió en farem el seguiment, perquè sí, al final això ha nascut a Gramunt i en part també ens és nostre, Heu d'estar molt orgullosos. Molt bé, molt bé. I defenseu també. Perfecte. Farem un equip entre tots. Això mateix. Perfecte. Doncs res, recordem que avui hem parlat amb Jordi Salat, que en aquest cas ha sigut l'impulsor d'aquesta primera diada de les llengües i nacions vernacles i també amb una de les persones que també ha remat fort perquè tot això sigui una realitat, la Mireia Joanola. Moltíssimes gràcies als dos. A vosaltres. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Molt bon dia a tothom, senyora alcaldessa, presents, organitzadors, felicitats per la feina que has fet, Mireia, per organitzar l'acte. Jo no seré tan inspirat com en Jordi i m'he portat el discurs llegit. Demano disculpes per llegir-lo. És un plaer molt gran haver estat convidat a aquesta primera diada de les llengües i nacions vernacles aquí en el magnífic marc del Pilar d'Almenara. Se m'ha demanat de participar-hi, suposo, com a familiar, com a net de Josep Trueta, el llibre L'esperit de Catalunya, del qual, publicat l'any 1947 en anglès, té molt de vernaclista, malgrat haver estat escrit publicat en anglès. Transmissors, autotransmissors de valors que nosaltres mateixos portem de la terra. Més vernaclisme, Jordi, em sembla que seria difícil de trobar. Bon dia a tothom. I és un lloc sensacional estar aquí, sota del Pilar d'Almenara, i realment hem de convertir aquest lloc en un lloc simbòlic de retrobament cada any de les llengües vernacles, tal com fa la gent que està treballant la vernaclística, i ens fa sentir orgullosos de pertànyer a una pàtria, que és la nostra. Però jo, abans de parlar-vos de com ens hem de tornar activistes per la llengua, perquè és necessari ara més que mai, el que sí us vull dir és que, clar, jo tinc un passat, i un passat que és molt ritualístic, i que segurament molts no coneixeu, perquè a mi només em coneix per una protesta simbòlica un 20 de setembre al costat d'unes forces d'ocupació en un departament de la Generalitat, no? Amb un nas vermell. Però jo porto molts anys fent espectacles i hem amat molt d'aquesta terra, de la terra catalana i de la seva litúrgia i dels seus orígens i els seus rituals. I els rituals ens marquen com a persones, ens marquen moltíssim, moltíssim. De fet, fixeu-vos tot el que s'ha parlat aquí, no? Vinculat a les llengües vernacles a la primavera, quan ho ha dit la Mireia. I això m'ha fet rumiar molt. Aquestes terres que ens vinculem moltíssim a totes aquestes tradicions. Els cicles lunars de la lluna, com han marcat les festes tradicionals d'on sortim. Per exemple, la Patum de Berga, que està vinculada avui en dia perquè l'Església cristiana, aquelles tradicions precristianes, les va saber traslladar a les festes del Corpus. O sigui que ens inventem una festa nova perquè aquella gent que feien adoracions a la terra pràcticament i al foc, les teníem de transformar cap a nosaltres.
la gent de la Patum, que giren en el sentit contrari de les agulles del rellotge, que és en el sentit que gira la Terra. Usos enterradors. Doncs bé, jo sóc aquí perquè penso que aquest pensament està renaixent, ja fa dies que reneix i que s'havia de celebrar i simbolitzar i representar d'alguna manera. Per això avui som aquí, perquè la bandera d'Europa actualment no representa les nacions vernacles, com és el cas de Catalunya, d'Occitània, de Bretanya, de Còrsega, de totes aquestes que estan demanant la sobirania. Avui som aquí per reivindicar una bandera nova, una bandera que representi les llengües i nacions vernacles. És això el que farem avui, i aquí s'hisarà aquesta bandera i després ficarem la música adequada, que la música adequada és la de Lluís Llach, quan parla dels astres, del sol, la lluna i l'alè, i avui s'hisarà aquesta bandera per primera vegada a la història, aquí, al Pilar d'Almenara, que té una història molt important, al poble d'Agramunt, que té una història molt interessant que anirem descobrint. Per exemple, jo us recomano que visiteu l'església d'Agramunt i us fixeu en el retaule, perquè allà hi ha un símbol vernaclístic. Allà veureu el colom i les llengües de foc. Les llengües de foc que veieu a l'art romànic són les llengües vernacles, i l'art romànic és l'art nacional de Catalunya. I això és el que tenim que reivindicar. Llavors, us diré algunes frases més. Per exemple, aquesta la frase la va dir Ramon Llull. Ramon Llull parlava llengua vernacla. Quan va escriure Llibre de la contemplació en Déu, ho va fer en català i en occità. No ho va fer ni en francès ni en espanyol. I ell diu: cada nació té una estrella al cel i la seva pròpia imatge celeste. Avui estem aquí perquè hi ha una imatge celeste que és l'equinocci de primavera. També té les jerarquies supracelestes una intel·ligència que el governa. Nosaltres, els catalans, i quan parlem català, no estem lligats a la Constitució espanyola. Les nostres arrels estan a l'univers, al sol, la lluna, les estrelles, i això ja fa molts segles que s'està dient. I ho hem de recordar perquè ens ho han esborrat de la nostra memòria. Déu va dividir la paraula de l'home en distintes llengües, cada una amb uns seus caràcters d'escriptura. Una llengua no és una convenció, és algo més que això. I això ho va dir Sòcrates a través de Cràtic. Té un ordre, una figura, una disposició. Una llengua és molt important perquè expressa el nostre pensament. Ahir, un dels companys que estem aquí em va descobrir una frase de Heidegger que us la vull dir. La llengua és l'habitacle del ser. I és veritat, això. Gràcies per descobrir-m'ho.